Arrimat per a nosaltres ha sigut una associació de comerciants i empresaris en Sueca important. Ens tenen informats de tot. I m'ha obert la porta a moltes ajudes i a molta informació. Arrimat ha estat molt ahí pendent de nosaltres i la veritat que això és molt d'agrair. Dues soles fan molt menys que una organització. És una associació molt dinàmica i compromesa amb els seus Saber socis. que tenim algú que ens apoya i lluita per els interessos del comerç del poble. És algo que beneficia al conjunt de tota la població. L'associació Arrimat jo crec que és necessària. Permetís, jo crec, un poc a totes les empreses del poble, com diu el seu nom, arrimar-nos. Col·labora, se maneja prou. Podem arrimar-nos, com la paraula arrimat, per a transmetir les inquietuds i millorar les coses en el poble. Està treballant per tots els negocis que hem estat ahir. El fet d'estar en l'associació tens un ventall de possibilitats per intentar mitigar tot això que el Covid, diguem-nos, ha anat apuntant. No ha sigut a soles per als associats, sinó que ha fet per a tots i inclús fer créixer a sobre. Arrimat pensa que és una entitat que està ahí per apropar els comerços a les persones i les persones als comerços. Una porta on agarrar-te, on poder-la obrir i sempre tens una informació per tirar avant. I nosaltres estem contents en poder pertenèixer a ella.